L'any 1984 va engegar la reeixida història del DART, sigles de Dublin Area Rapid Transit, el tren de rodalia de la capital irlandesa, un mitjà de transport que de fa temps forma part de l'imaginari col·lectiu dels habitants del Gran Dublín, sobretot dels commuters que el fan servir cada dia, 20 milions d'usuaris anuals, molts dels quals considerant-lo gairebé com una segona casa. De fet, hi ha qui viu dins d'un DART, amb els seus icònics vagons de color verd, així com els seients, d'un estil molt vintage, tous i còmodes, ideals per als trajectes més llargs. El DART circula per una via que ja hi era i que també és emprada per la resta de trens, com intercities o mercaderies, però amb la diferència que s'alimenta d'electricitat mitjançant una catenària, un fet únic a la xarxa ferroviària irlandesa, on la font energètica més habitual per moure els combois ha estat cremat dièsel alegrement, emboirant les estacions amb coberta i creant un ambient força irrespirable. Tanmateix, en el marc actual de conscienciació pel medi ambient, durant els darrers anys, la flota de locomotores dièsel està sent substituïda per trens elèctrics. La línia del DART fa un recorregut de 53 quilòmetres i s'atura a 31 estacions, anant en paral·lel a la costa, del nord, Howth o Malahide, al sud, Bray o Greystones, amb un paisatge molt variat. A la zona més cèntrica de Dublín circula elevat i és que, amb l'entramat viari existent, no seria gaire pràctic de posar un pas a nivell a cada intersecció amb un carrer, cosa que sí que passa en zones més allunyades al centre. Més enllà, a vegades circula al costat de la mar, com si fos la línia del Maresme, d'altres per rases, sobretot en zones residencials a l'estil urbanització, cosa que amorteix el soroll i redueix les molèsties als veïns. Tot i que el so generat per la fricció de les rodes amb la via continua sent audible als revolts. De tota manera, els trams més espectaculars són els que salven accidents geogràfics, com el Liffey, al centre de Dublín, on hi ha un pont ferrat anomenat Loop Bridge, loop vol dir volta o bucle, i és que el pont té una forma curvilínia, o els penya-segats entre Bray i Greystones, que recorden la línia de tren del Garraf, amb la muntanya a una banda i la mar a l'altra, que sembla que el tren pengi d'un fil i hagi de fer equilibris. I com al Garraf, també hi ha túnels, alguns excavats a la roca natural i d'altres construïts amb formigó. D'altra banda, el DART ha donat nom a un accent dublinès amb una forta influència britànica, el Dort, que és el que es parla en algunes zones benestants per on passa la línia de tren, com Ballsbridge, Sandymount o Marion, on anomenen Dort al DART.